Amb aquesta entrada a la web del municipi, divendres l'Ajuntament de l'Esquirol anunciava el tancament del Punt Jove per actes vandàlics, un espai que va acabar amb el pany rebentat només dos dies després d'haver obert portes a la rectoria de la parròquia de Santa Maria de Corcó. Uns fets que van passar el passat 6 d'octubre, quan un grup de joves menors d'edat van ser expulsats del nou espai per molestar la resta d'usuaris picant els vidres o xutant una pilota a l'interior del local. Un comportament que va obligar la tècnica del Punt Jove, que és qui gestiona l'espai, a expulsar-los. Un fet que va comportar que els joves acabessin proferint amenaces a la treballadora. Van forçar les portes, van forçar els armaris, van fer volar cadires, empentes a les finestres, als vidres, però això és el menys greu que podia passar, perquè amenaces a les persones que es cuiden dels joves, provocant-los, això és inacceptable. Per tant, considerem que hem arribat fins aquí, i per això s'han denunciat els fets. Uns fets que, segons l'alcalde de l'Esquirol, no són puntuals i que ja s'han posat a mans dels Mossos d'Esquadra, que acusen a 7 joves veïns del municipi d'un delicte de danys lleus i un altre d'amenaces. Hem tingut molta paciència, som molt conscients de totes les dificultats que té el jovent al poble. Hem parlat amb les famílies, hem parlat amb els joves, hem fet campanyes, hem provocat uns projectes al voltant del jovent molt interessants, però és una feina de tots plegats, de la família, que són els primers responsables, dels ajuntaments i també de l'escola. Bueno, no? Al final, la comunitat educativa, hem d'estar al costat dels joves. No podíem permetre cap acte incívic d'aquestes característiques i aquests joves han estat denunciats. Fiscalia de Menors actuarà. Un episodi que va comportar que la tècnica de joventut renunciés al seu lloc de treball. Desgraciadament, la tècnica de joventut ha renunciat al seu lloc de treball i automàticament es genera un buit per tots aquells infants i joves del poble que volien que els acompanyéssim. Per tant, això també és una sensació d'impotència molt generalitzada i això no es pot permetre cap de les maneres. Aquest cas de vandalisme al Punt Jove és la gota que ha fet vessar el got. Fa 3 mesos ja es va produir un robatori a la piscina municipal i es van provocar desperfectes en mobiliari urbà. També s'han produït actes vandàlics a l'exterior de la llar d'infants i als horts de l'escola del Cabrerès, una situació que preocupa l'Ajuntament, que assegura ha fet molta feina en política de joventut.